Hola, benvinguts a tots a un nou especial de Fitur 2021, la 41a edició d'esta Fira Internacional de Turisme, així, a IFEMA. Ens hem vingut fins a Madrid, fins a IFEMA, per a poder disfrutar, gaudir de més de 160 països al món que estan reunits en un relativament xicotet espai. A més, en concret, anirem als municipis més propers d'ací, de la comarca de la Safor, per a conèixer quina és l'oferta turística que podrem viure este 2021, tan atípic, podríem dir, però on comencem a veure també els primers brots verds de l'era postpandèmia. Ja veuen que estem propet, bueno, ací veuen el carteló, no?, de, el municipi d'Oliva, en el que també estarà i amb qui també parlarem. Seran diversos els municipis on ens arrimarem per a poder gaudir, com dic, d'eixa oferta turística del 2021. Un any que ja saben que és un tant estrany, però que està ple d'oportunitats per a poder renàixer després de les cendres de la pandèmia. Un any, a més, també, que, entre altres coses, s'han eliminat per complet tots els follets per a entregar de turisme als visitants de les diferents estants, i el que faran és donar còdics QR on estarà tota la informació necessària dels diferents municipis de la comarca de la Safor. Si us sembla, el que podem fer és entrar en IFEMA, entrar en Fitur i conèixer tot aquest escaparat turístic així a la Fira Internacional de Turisme. Anem! Com poden observar, ja hem entrat al pavelló número 7, que és on està la Comunitat Valenciana, també altres comunitats de l'estat espanyol, i en concret també està la ciutat de Gandia, com la poden veure darrere de mi. Una de les novetats d'aquest any per la pandèmia de la Covid és que no hi ha fulls d'informació per a repartir entre els visitants. Com a alternativa, el que han utilitzat és aquest tipus de pantalles tàctils i digitals per a poder entrar en qualsevol dels fulls d'informació, en aquest cas de la ciutat de Gandia. Són molts i poden veure'ls tots, per exemple. Entrem en un, en platja, que és un dels més també atractius, i simplement passant les dates, les fletxes, doncs passen i tens tota la informació de la ciutat de Gandia, de l'oferta turística, així, a estos fulls informatius. Si us sembla, ja hem començat així Fitur per avui, i el que podem fer és anar a eixa primera roda de premsa, a l'acte inaugural, a l'àgora d'este pavelló número 7, per a que l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, junta al regidor de turisme, Vicent Mascarell, ens conten quines seran les principals ofertes turístiques d'este 2021 per a Gandia. Abrazar todo el espacio abierto que alcance tu vista, perderse en el horizonte de una playa infinita y bailar al ritmo que marcan sus olas, contar las estrellas que guiaron la historia, recorrer rutas ancestrales que la naturaleza atesora, caminar sobre el Mediterráneo trazando su orilla, saborear cultura, tradición y magia en una misma receta, celebrar la vida en perennes sobremesas, diluir tu tiempo en buen tiempo, en una buena historia o en mejor compañía, contar amigos al abrigo de la misma sombra. Todo esto está hoy a tu alcance, y mañana, y siempre, porque es Gandía todo el verano. Bon dia, buenos días, bienvenidos a Fitur, benvinguts a Gandia, bienvenidos al verano. Bueno, en primer lugar quiero dar las gracias a la Generalitat y a su director general, a Eri, por la oportunidad y el espacio. También dar las gracias a la Diputación de Valencia y a Jordi por la oportunidad de estar hoy aquí, el primer día de Fitur. Esta feria, nuestra feria, la Feria de Gandía, siempre tenemos depositados muchas esperanzas y deseos en esta feria internacional que tanto nos identifica. En unas circunstancias excepcionales venimos con todas las esperanzas de que este será un magnífico verano, una oportunidad de reencontrarnos después de muchos meses de dificultades, y Gandía está dispuesta a
a recibir a todos aquellos que nos quieran visitar. Somos conscientes de que este ha sido un año difícil, pero hemos hecho, gracias al esfuerzo de valencianos y valencianas, tenemos el mejor destino de Europa, y Gandía probablemente sea la playa más segura de todo el Mediterráneo. Pero Gandía es algo más que playa. En este sentido, tengo el lujo de presentar un vídeo que avanza un año especial para nosotros, para la ciudad, para la familia Borja, para un año que pone en valor nuestro duque, y os dejo con este vídeo y con la presidenta de la directora de la fundación. Conocer algo más que playa es adentrarnos a la figura de San Francisco de Borja y de la familia renacentista y más importante por excelencia valenciana. Muchas gracias. Júbilo, en latín jubilum, sinónimo de alegría. San Francisco de Borja está más presente que nunca. Su huella impregna cada rincón de la ciudad, y queremos compartir con todo el mundo una alegría que todos nos merecemos más que nunca. Año jubilar San Francisco de Borja. Hay cosas que solo ocurren una vez en la vida, y esta es una de ellas. Gandía se prepara para un año único. A partir de octubre de 2021, Gandía se traslada a los tiempos de San Francisco de Borja para recuperar su memoria y rendir homenaje a un personaje histórico tan importante para todos nosotros. Un legado que perdura en el tiempo. Francisco es una figura clave tanto para la historia de la ciudad de Gandía como para la historia de la Europa de su tiempo. Este 2021 se cumplen 350 años de la canonización de Francisco de Borja y Aragón, cuarto duque de Gandía, tercer general de la Compañía de Jesús y santo desde 1671. Gandía quiere rememorar la historia de su personaje más universal con exposiciones, conciertos, ponencias y rutas, donde podrás descubrir aspectos de la vida de San Francisco de Borja a través de los rincones que él mismo transitó. Gandía se muestra al mundo en un año que queremos compartir con todos vosotros. Pasear por sus rincones más singulares, disfrutar de su cultura, su patrimonio y su naturaleza. Bienvenidos, os estamos esperando. Año jubilar San Francisco de Borja. En primer lugar, buenos días a todas y a todos. Me presento, yo soy Balbina Sendra, la directora del Palau Ducal d'Esports de Gandía, noble casa donde nació Francisco de Borja el 28 de octubre de 1510. No se pueden imaginar el gran privilegio que supone para mí trabajar por y para una institución tan particular como esta, y más en este próximo año jubilar que empieza el 3 de octubre de este 2021. Palau Ducal es un referente turístico de la Comunidad Valenciana y ahora, junto a Gandía, lo será del resto del mundo. Como bien nos ilustra el vídeo que acabamos de ver, jubilar viene de júbilo, de alegría, de felicidad, de celebración. Este es un año de celebración. Celebración en honor a uno de los personajes más universales y más importantes de la Europa del siglo XVI. Francisco fue un personaje poliédrico que dejó tras de sí grandes cantidades de documentos, escritos, biografías, composiciones musicales, manuales espirituales, pero por encima de todo, lo más importante, es que dejó un gran legado del que es cuna su ciudad natal, Gandía. Un legado que se respira en cada rincón, en las calles, en los edificios, en las iglesias, en las plazas, en las instituciones, en los paisajes, haciendo de Gandía una ciudad con un pasado y un presente esplendoroso del que nos sentimos orgullosos y del que queremos hacer partícipes a cada una de las personas que se acerquen a visitarnos. Hay acontecimientos, como dice el vídeo, que solo pasan una vez en la vida, y este elevará a Gandía a su grado más universal, siendo el centro de una festividad que será celebrada en todo el mundo. Y si hablamos de júbilo, de alegría y de felicidad, hoy estamos en el mejor lugar para ello, porque de esto va el turismo y esta Feria del Turismo. No cabe duda que la industria turística tiene que ser uno de los pilares fundamentales de esta fiesta, creando una infraestructura capaz de hacer partícipe al visitante de nuestra forma de vivir y de entender esta efeméride.
De nosotros depende que los visitantes se contagien de nuestra alegría, que compartan nuestra historia, que disfruten de nuestra gastronomía y que todo esto lo hagan de una forma confortable y en nuestros mejores establecimientos. De nosotros depende que se celebren actividades variadas y de calidad para todos los públicos y nacionalidades, que la ciudad se funda con la playa y con la montaña para que el público viva la Gandía más singular. De nosotros depende enseñar al mundo quién fue Francisco de Borja, cómo vivió, por dónde paseó, dónde tomó decisiones importantes que cambiarían el rumbo de su vida y de la historia. Y que como de nosotros depende, pues en ello estamos, trabajando en este año jubilar y os esperamos en Gandía en este año jubilar. Gracias. Os dejo con un vídeo y después con la alcaldesa de Gandía, Diana Morán. Muy buenos días a todos y a todas. Yo no sé vosotros qué habéis sentido viendo el vídeo, pero si no fuera porque ya estamos enamorados de Gandía, yo acabo de tener un flechazo. Gracias por acompañarnos en este pequeño acto, aquí en esta gran feria, donde Gandía siempre tiene su sitio. Gracias por acompañarnos al director general de Turismo de la Generalitat Valenciana, Eric Campos, el diputado de Turismo, Jordi Mayor, el company regidor i diputat també a la Diputació de València, Vicent Mascarell, la companya Alicia Izquierdo. I gràcies també per acompanyar-nos la premsa de Gandía, la premsa també d'aquí, de Madrid, i molt especialment al sector turístic de Gandía, l'associació hotelera representada per su president, Luis Rodríguez, l'associació Destisafor representada per Amadeo Faust, i la directora del Palau Ducal d'Esbarja de Gandía, Balbina Sendra. Así es Gandía, lo acabamos de ver. Una ciudad que enamora, intensa,
a la que hay que volver siempre porque es infinita. Una ciudad mágica, una ciudad que brilla. Como habéis visto, Gandía abraza el mar porque es esplendor mediterráneo. Muchos nos conocen por nuestro sol y por nuestra playa, por nuestro clima. Pero Gandía es también naturaleza, es patrimonio, es historia y es autenticidad y vanguardia. En este último año todo paró, pero todo siguió en marcha. Hemos vivido una pandemia, después o mientras la cual podemos presentarnos con el aval de ser una de las playas más seguras del mundo, me atrevería a decir. Y esto lo hacen dos factores: el trabajo que ha hecho Gandía y su sector turístico para hacer de Gandía la playa segura que es, certificada por el Ministerio de Turismo, y segunda, porque somos la región de Europa con menos incidencia de coronavirus. Y os lo digo porque lo sabemos, lo tenemos claro, la gente hoy busca eso, busca playas seguras. Pues nosotros lo somos. Así que estamos preparados para volver con toda la intensidad que el sector turístico tiene en nuestra ciudad. Y esto ha sido posible gracias a una estrategia conjunta, trabajada de hace años, que nos ha convertido en más resilientes y nos ha dicho por dónde teníamos que caminar: hacia la calidad, la sostenibilidad, la gastronomía, la innovación, la inteligencia y también, ¿por qué no?, explorando nuevos mercados. Somos una playa eminentemente de turismo social y vacacional, pero aspiramos a ser una playa y un destino también para el turismo profesional. En Gandía tenemos la fortuna de disponer de grandes tesoros, los hemos visto. La Cava del Parpalló, un tesoro del Paleolítico. Somos la ciudad de los escritores del siglo de oro valenciano y también somos Ciutat Borxo. En este sentido, Gandía va a empezar un año de celebración en honor a San Francés de Borxo, porque este año 2022-2023 ha sido seleccionado por la Santa Sede como año jubilar de San Francés de Borxo. Así que la ciudad lo va a celebrar desde el 3 de octubre del 2021 hasta el 3 de octubre del 2022, este año jubilar, y lo vamos a celebrar con multitud de eventos y ocasiones, actividades que celebraremos en nuestra ciudad para poner en valor este año. Y como os decía, las ciudades se tienen que pensar para el hoy y para el mañana. En Gandía somos conscientes que las ciudades del futuro serán aquellas que escuchen a quienes las habitan, que pierdan el complejo de dependencia de lo global y empoderen lo local, y que planifiquen los espacios como lo que son, lugares para vivir, pero también para soñar. Nosotros tenemos claro que una buena ciudad para hacer turismo tiene que ser primero una buena ciudad donde vivir. De este modo, como os decía, todo paró, pero todo siguió. Y es que Gandía ha seguido en marcha. Ahora mismo se están ejecutando proyectos, inversiones públicas y privadas en nuestra ciudad por valor de 50 millones de euros. Un conjunto de infraestructuras que ya están ofreciendo la mejor postal de Gandía en plena crisis. Inversiones que han mejorado estampas de nuestra playa, como pueda ser la renovación del paseo marítimo o de varias calles del núcleo antiguo, que han recuperado nuestro patrimonio, por ejemplo, con el parque arqueológico del Castillo de Bairén, que ya es visitable, o con otras infraestructuras que no se ven, como es el depósito antiinundaciones en nuestra playa. Y hoy destacable ese plan de sostenibilidad turística del Ministerio de Turismo, que ha seleccionado nuestra ciudad dentro de otras 25 ciudades de toda España con 3 millones de euros. Pero tampoco quiero olvidar las infraestructuras turísticas privadas, porque el sector está apostando por nuestra ciudad. Gandía está de moda. Acabamos de abrir, en pandemia, un hotel 4 estrellas superior de la cadena Senator. Además, se está ejecutando
un camping de autocaravanas en nuestra Marchuquera, dirigida a un sector turístico muy concreto, que es el de la escalada y el alpinismo. Y ahora mismo también la Generalitat Valenciana está tramitando la licencia para un glamping en la playa de Gandía, en un entorno bellísimo entre la Alquería del Duc y el Suyals y la Marchal, un proyecto de una empresa privada que encaja en nuestro modelo turístico y que supondrá una inversión en 200.000 metros cuadrados y la creación de 3.000 plazas de glamping en nuestra ciudad. En resumen, todo ha seguido en marcha, Gandía está de moda y además trabajamos para que Gandía sea un destino turístico que funcione durante todo el año, porque es Gandía todo el verano. Y yo desde aquí quiero destacar que todo esto es posible gracias al sector turístico de nuestra ciudad, emprendedor, valiente, constante, perseverante, que a pesar de todo ha convertido nuestra ciudad en una ciudad referente por los estándares de calidad y de seguridad aplicados ya el verano pasado y que sigue aplicando a día de hoy. Gracias, porque esta ciudad como destino turístico la hacéis posible vosotros. Y también gracias a todos aquellos que han seguido apostando por Gandía y visitándonos. Os esperamos con los brazos abiertos, a todos y a todas. No tengáis miedo, lo tenemos todo preparado. Para finalizar, decir que Gandía es la ciudad en la que el viaje nunca acaba, porque tal y como dicen los versos de Gabriel García Márquez, viajar es marcharse de casa, es vestirse de loco, diciendo de todo y nada con una postal, es dormir en otra cama, sentir que el tiempo es corto, viajar es regresar. Regresad a Gandía, que os estamos esperando. Muchas gracias. Y ahora os dejo con Eric Campos, el director general de Turismo de la Comunidad Valenciana. Agradecer la oportunidad que dona el Ayuntamiento de Gandía de acompañarles en este acto, ¿no? Yo creo que es importante que haya que felicitar la tasca que se hace desde el Ayuntamiento. Molt breu. Lo difícil de un destí que ho té tot, com és Gandia, és en primer lloc donar-li una forma de conjunt, no? I Gandia és ese repte que tenim global en la comunitat, no? De com unim el nostre principal recurs turístic, com pot ser una platja, no? En nostre recurs turístic tan valiosos com és la cultura urbana d'una ciutat que està separada, no? Sou l'exemple del repte, no? Del Grau i la ciutat, no? I com l'Ajuntament s'esforça per tal de que tot siga una oferta conjunta, de que quan uno disfruta Gandia és com disfrutar la comunitat. I té el destí vacacional, però també la cultura, la gastronomia, la naturalesa, que esteu fent l'esforç, i per tant felicitar-vos per això que veiem ahir en aquest vídeo, com juntem l'oferta d'esbarjo en el que és l'oferta vacacional. I sobretot felicitar-vos per el lema, perquè l'altre repte que té un destí, una vegada ho té tot, ho té organitzat, sap el que vol i com ho vol, com és el cas de Gandia, que busca la qualitat, sent un referent del SICTET, que busca la intel·ligència turística, tenint ja un pla en marxa. A més, el nostre repte, i és desestacionalitzar. Jo crec que el lema és molt acertat, és el camí que hem de treballar, que l'oportunitat econòmica d'ocupació siga cada vegada més tot l'any. I a més, se faça, com bé ha dit l'alcaldessa, com bé fa el regidor de turisme, i és comptant en els residents. Això és el nostre gran valor. Quan diem que nosaltres som hospitalitat, és no només el que atén o l'empresa, sinó el que passeja pel poble i tracta el turista com un més que està compartint el seu espai, no? Jo crec que està ben encarrilat, és el gran esforç. Les campanyes que hem vist avui són els reptes que tenim com a destí turístic comunitat, i la comunitat no s'entén sense Gandia. Con lo cual, felicitats i un plaer participar en este acte i en les tasques que feu dia a dia. Moltes gràcies.
Com ja hem pogut sentir a l'acte central de Gandia este primer dia de la Fira Internacional de Turisme, són diferents els aspectes que han volgut destacar des del consistori de la capital de la Safor per a reclamar el turisme este 2021. Per una banda, la importància dels 50 milions d'euros invertits en turisme en plena pandèmia. També l'any jubilar, que arrencarà el proper 3 d'octubre i que durarà un any, però sobretot una nova proposta vacacional, un glamping de 200.000 metres quadrats que donarà cabuda fins a 3.000 persones. Parlem amb Vicent Mascarell, regidor de turisme de l'Ajuntament de Gandia. Evidentment, un dels municipis, una de les ciutats que té molt de protagonisme ací a Fitur, com no podia ser d'una altra forma, és la comarca de la Safor, és Gandia. Estem amb Vicent Mascarell, regidor de turisme de Gandia. Molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, primer que tot, Fitur és una visita obligatòria, ploga, neve o pedregue, no? com es sol dir, una visita obligatòria cada any. No? Efectivament, Fitur sempre, a nosaltres ens agrada dir que és la fira de Gandia, és la fira que més important d'Espanya, es celebra al centre del nostre país i a més és un espai en el qual sempre ens sentim molt còmodes i sempre aprofitem per a difondre, per a marcar el que serà l'estratègia d'aquest any. És cert que este Fitur és excepcional, en unes circumstàncies complicades, en moltes mesures i molts de controls i a més en el mes de maig, no? Però bueno, també és una oportunitat per a transmetre que l'estiu està ahí i que Gandia va a presentar una magnífica oferta turística, d'això es tracta. Efectivament. La veritat que este any són diverses les línies, diguem, principals, no? Que compta o que porta Gandia hacia Fitur. Si vols, les desgramem breument, com és, per una banda, no? Ixe any jubilar que començarà a partir del mes d'octubre i que, bueno, inclús el Papa Francisco primer ha corroborat, no? Sí, efectivament, venim en el nostre producte estrella, no? Que és la platja, una platja ampla, pensem que és una de les platges més segures de tot el Mediterrani i en unes circumstàncies que jo penso que la gent vol aquest espai per a viure i disfrutar-lo. Però Gandia és alguna cosa més que platja. En aquest sentit, anem a aprofitar l'oportunitat que ens ha donat, com bé has apuntat el Papa Francisco, de declarar any jubilar a Sant Francesc de Borja. És una oportunitat per a diferenciar-nos com a destí turístic, perquè molt poques ciutats tenen una padrí tan important com és la família Borja. I anem a intentar ser coneguts i al voltant d'aquest any jubilar, que durarà 365 dies a partir del 3 d'octubre, se ens dona la possibilitat d'oferir un producte afegit que ajuda a la desestacionalització i també conèixer i que la gent conega a aquesta família, el que va fer per el nostre país i a aquesta important i la importància que té Sant Francesc de Borja no sols per a Gandia, sinó per a tota Espanya. Efectivament, ho comentaves, no? Gandia és molt més que platja, però també, evidentment, també és platja. Ho hem estat parlant en Telesafor i en Ràdio Gandia en general durant prous mesos, i aquesta nova campanya, no? De que la tenim darrere, en Gandia, todo el verano. I aquest joc de paraules que heu utilitzat també per aportar, m'imagino que també pot arribar també a la gent més jove, no? Que estem més acostumats a aquests jocs de paraules, però és una realitat, tot l'any es pot disfrutar, es pot gaudir de la platja de Gandia. Això és l'objectiu, és Gandia tot el verano, o sea, és estiu tot l'any, és verano tot l'any, no? Jugar en aquest joc de paraules, no? I per a vendre el que és la nostra destinació. En aquests moments anem en un món cada vegada més competitiu, no? Les destinacions turístiques, Gandia ja no sols competeix en Cullera, en Peníscola o en Benidorm, com podeu veure, no? Sinó anem a un món cada vegada més globalitzat en els quals és necessari oferir alguna cosa més, no? La desestacionalització és essencial i per això necessitem oferir qualitat i sostenibilitat. Això són els eixos del futur, incorporar la innovació, la qualitat, el fer les coses ben fetes. I ahir jo vull transmetre també la satisfacció perquè el sector hoteler, el sector turístic, el sector hoteler de la ciutat està posant-se les piles. Malgrat este any tan complicat, hem estat capaços de fer coses, anem fent cada vegada més i aquest és el repte del futur. Este va ser un magnífic estiu. La gent té ganes de disfrutar, se ho mereix. La gent de Gandia, la gent de la comarca, la gent de tota Espanya es mereix, després de tant de patiment, disfrutar de les seues merescudes vacances. I hem de transmetre que Gandia és un espai segur on, a banda de seguretat, també
també transmitim felicitat. El turisme és felicitat. Exacte. Parlàvem d'aquesta seguretat. En la quantitat de metres de platja que tenim a Gandia, la distància de seguretat no és un problema, no és un hàndicap ni moltíssim menys. S'ha demostrat aquest últim camp de setmana que hem tingut ja prou quantitat de turisme. I precisament aquesta seguretat de la que parles és un dels grans també valedors de la nostra platja i a més de ser de la primera que obri, que també s'ha de dir. Sí, sí, perquè si us doneu compte, l'arena és enorme. Esta és una foto presa en Gandia en la qual ens donem compte que tenim 200.000 metres de quadrats d'arena. En la nostra platja caben 50.000 persones complint les mesures de seguretat. Este any ha esdevingut essencial per a que Gandia sàpien que poden vindre sense ningú tipus de restriccions, creguem en la responsabilitat individual de les persones i bueno, estem molt esperançats en esta fira i anem a fer-ho també incorporant nous aspectes. Tenim que créixer en nous nínxols de mercat. Per això també hem presentat una aliança en la ciutat de València, en València Capital del Disseny. És una aliança estratègica, ens volem sumar a la imatge de modernitat, a la ciutat amable, sostenible i sobretot internacional que és la ciutat de València, i ho fem a través d'un producte estrella, que és sumar-nos a la iniciativa del any del disseny i també oferir Gandia com un espai on se puga treballar, se puga teletreballar, se puga passar uns dies al mateix temps que faig. Això és una nova línia de treball estratègica que, òbviament, complementarà tota l'oferta que tenim, que és molt diversa en matèria cultural, medioambiental o esportiva. Clar, és que millor hi ha que treballar, per exemple, aquest estiu, teletreballar al teu ordinador en un xiringuito de la platja o en una terrasseta del centre de Gandia. O sigui, és que n'hi ha lloc millor per a treballar. Sí, en esta desgraciada pandèmia ens ha posat en valor moltes coses, no? I també ens ha accelerat altres, i és la possibilitat de treballar des d'aquells que puguen, no? Per les circumstàncies, puguen treballar des d'on decidixen, tenim que oferir també el nostre destí, la nostra platja. Per això tenim que adaptar la nostra oferta hotelera, tenim que ser competitius en aquest àmbit, perquè se mos obre la possibilitat d'un nínxol, encara que pugui ser d'un nínxol de turistes. Eixa és una de les línies de treball, però en qualsevol cas, jo vull destacar que estem en el mes de maig. L'estiu està a la volta de l'esquina, de l'esquina que sol dir, no? Hem aprofitat també esta fira per a tindre una important campanya publicitària al centre, a Madrid. Madrid és, tots sabem, una de les que més ha patit esta crisi, la gent té moltes ganes. Nosaltres ens referenciem com una platja molt vinculada a lo que és la meseta i anem a posar-lo en valor, perquè som un destí previsible, la gent es coneix, sap com és la platja, i això és un valor que devem explotar. En qualsevol cas, també tenim que fer de la gastronomia una experiència en si. Cada vegada més la gent decideix on va, no sols per la platja o pels monuments, sinó també per l'oferta gastronòmica. D'ahir l'aliança que vàrem fer amb l'associació gastronòmica Tasta Gandia és incorporar la qualitat a la nostra oferta, i ho fem a través de més qualitat, producte de proximitat i arrelat al territori. Eixa Gandia també és algo més que platja, també és algo més de Fideuà. Venim en la Fideuà de Gandia, presentarem el divendres el nostre plat estrella, però també volem dir-li: mira, pots vindre a menjar-te una fideuà, però pots menjar-te una varietat de productes rics i molt gustosos. I a més, un dels grans anuncis, ja per acabar, Vicent Mascarell, un dels grans anuncis de la jornada d'avui, no?, i d'este Fitur, és eixa nova forma de poder gaudir de la ciutat amb una forma d'hospedatge diferent, el glamping, no?, que està tan de moda ara, el camping en glamour, que sol ser també un altre d'estos dels jocs de paraules, del que podrem disposar en Gandia i disfrutar-lo també en un temps relativament breu. Sí, està segut un dels anuncis que ha fet avui l'alcaldessa, que posar en valor altres formes de fer turisme i sobretot el turisme que desestacionalitza. Que una empresa internacional estigui disposada a construir a la nostra platja un càmping de 200.000 metres quadrats que donarà cabuda a 3.000 places, és una magnífica història.
notícia. Probablement estiguem en una de les notícies més importants des de fa anys. O sigui, això ajuda a desestacionalitzar i ho fa des de la mà privada. Jo sempre dic que els ajuntaments, les corporacions, tenen que fer que les coses passen, no? I en aquest sentit ha estat la iniciativa privada que confia en Gandia, perquè Gandia està de moda, ha sigut la iniciativa privada que confia perquè, com he dit abans, fem les coses ben fetes, posem facilitats, ara anem a fer possible entre tots que això siga una realitat. Aquest anunci d'un glamping, d'un càmping de luxe, generarà aproximadament 6 llocs de treball, desestacionalitzarà perquè obrirà al llarg de tot l'any i sobretot se suma ja a les bones notícies dels últims mesos, no? Com és l'apertura del Senator o la recentment presentat càmping en l'interior en Marxuquera. Gandia torna a estar de moda, Gandia ha vingut per a quedar-se i ho fem no sols amb l'oferta de sol i platja, sinó amb una oferta diversa, rica, molt atractiva, molt divertida i que genera felicitat, que d'això es tracta. Jo em quedo amb aquesta última frase, Vicent. Gandia està de moda i Gandia ha vingut per a quedar-se. M'encanta aquest final de l'entrevista. Moltíssimes gràcies, Vicent Mascarell, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia. Molt bé. No el molestem més, que sabem que en Fitur n'hi ha molta feina que fer. Moltes gràcies a vosaltres per estar així, per contar-ho, i anem a disfrutar i anem a fer negoci, que d'això es tracta. És una fira en la qual intentem convèncer a l'empresa privada i a tots aquells que vinguin i disfruten de l'estiu. Moltes gràcies. Vicent Mascarell, nosaltres anem a seguir gaudint i disfrutant del que és Fitur, la Fira Internacional de Turisme, així, a IFEMA. Anem a buscar més cosetes. Ja ho hem sentit a la roda de premsa que hem pogut veure fa uns instants. Un dels grans plans d'aquest estiu, una de les grans atraccions turístiques d'este 2021 a Gandia és precisament l'any jubilar, que començarà el proper 3 d'octubre i que durant un any es podran viure a Gandia diferents actes relacionats, evidentment, amb Francesc de Borja. Per a parlar, com no pot ser d'una altra forma, de Francesc de Borja i també de tot este turisme cultural, estem amb Albina Gendra, que és la gerent del Palau Ducal dels Borja de Gandia. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Bueno, és una cita que teniu marcada en el calendari tots els anys, vindre a Fitur, perquè Fitur o el turisme i el Palau van sempre agafats de la mà, evidentment. Sí, jo sempre soc de dir que el Palau és patrimoni, el Palau és cultura, evidentment, però el Palau s'explota turísticament i no pot anar desvinculat ni separat del teixit productiu del turisme, perquè forma part d'aixa cadena, i així estem sempre recolzant la destinació Gandia, també València Turisme i, com no, Comunitat Valenciana. Comentava jo al principi, no?, este gran event que durarà un any, que començarà el proper 3 d'octubre, com és l'any jubilar, que ha sigut acceptat també per el Papa Francisco I i que jo crec que és un dels grans moments, no?, d'este 2021 i del 2022, que ja vindrà, per a la ciutat de Gandia, no? Situar la ciutat de Gandia mundialment és important en aquest sentit, és a dir, és un event, és una festa que va celebrar-se per la cristiandat del món i que té el seu epicentre en Gandia. Gandia sí o sí tindrà que ser coneguda i la gent que vulgui transitar els espais que va viure Francesc de Borja tindrà que vindre a Gandia. També anirà a València, també n'hi ha altres llocs, però Gandia, com no, és el Palau Ducal, la casa natal de Francesc de Borja. Per tant, és situar, ja la tenim situada, perquè Gandia no podem dir que no estigui situada, però penso que és resituar a Gandia a un nivell mundial, una cosa que depèn, en aquest cas, del Papa, del Papat, és una celebració mundial, en aquest cas. I en què repercutirà? Vull dir, quins actes podrem viure els que es puguin saber, perquè sabem que és per octubre, a partir d'octubre, però en què repercutirà ser un any jubilar per a la ciutat? Jo penso que molta gent, tot el que estem tantejant per a fer activitats, molta gent per un costat tindrà unes inquietuds religioses, evidentment, voldran vindre als temples i voldran
resar i fer el que implica este any jubilar, però n'hi haurà altre públic que vindrà atret per la figura de Francesc de Borja, també. Un personatge que és un dels més importants de l'Europa del seu temps. Estem parlant d'un personatge molt, molt conegut. I el que volem nosaltres és donar a conèixer a eixa persona, és a dir, aprofitar este any jubilar, eixa part, eixa gent que ve buscant en eixes inquietuds religioses, per poder també ensenyar-li altres coses i per poder donar-li un altre aire a la seva visita. A part, això serà a partir de, com diguem, el 3 d'octubre, que és quan començarà oficialment este any jubilar, però evidentment per davant tenim un estiu que estic segur que estarà ple d'actes amb tast, amb visites guiades, amb aquestes visites nocturnes tan fantàstiques. Imagina que tindrem de tot també aquest estiu, no? Tindrem de tot. L'estiu passat és el que estàvem perillant, però jo pense, soc optimista perquè penso que la gent té ganes, com ara parlàvem, tinc ganes d'anar, no? Pues sí, la gent té ganes de vindre. En el moment que les restriccions s'han alçat un poquet, el Palau Ducal ho ha notat, en si, això vol dir que la gent ve a buscar-nos, per tant n'hi haurà calendari nocturn, n'hi haurà visites nocturnes, el dimarts, el dijous i el divendres, n'hi haurà cates, maridatge de cervesa artesana, que seran 6 al llarg de l'estiu, fins meitat de setembre, els dilluns. Hi haurà cinepot d'estiu al pati, que fem junt a l'Ajuntament de Gandia, i tindrem totes aquestes iniciatives. També tindrem els sopars a ritme de jazz, sopars borjans a ritme de jazz, que també han sigut tot un èxit, inclús l'any passat van ser un èxit, i en això estarem junt a tot el tema de l'any jubilar, que també farem visites especials i volem començar quant abans també a tractar el tema. Ganes de que comenci ja tot esta part més grossa, no? Moltes ganes d'estiu. Perfecte, bueno, pues Balbina Sendra, gerent del Palau Ducal de Gandia, moltíssimes gràcies. Bueno, i a seguir gaudint de Fitur, no? Sí, a gaudir, igualment, gràcies. Bueno, pues ja l'han sentida, Balbina Sendra, no? Este any serà un any més, però en lo positiu, és a dir, tornarem a tindre tot el que ens va faltar l'estiu passat allà al Palau de Gandia, i a més, amb eixa guinda del pastel a partir del 3 d'octubre en l'any jubilar. Anem a seguir buscant també més testimonis així a Fitur. Com no podia ser d'una altra forma, a Fitur, a la Fira Internacional de Turisme, no podia faltar una de les associacions més importants de Gandia i de la comarca de la Safor, com és Destí Safor, ja saben, l'associació d'hostalers de Gandia i la Safor. Estem amb Amadeo Faus, en representació precisament de Destí Safor. Molt bona vesprada, Amadeo. Hola, bona vesprada. Bueno, era una cita en la que Destí Safor havia d'estar sí o sí, no? Home, clar, nosaltres hem d'aportar la nostra grana d'arena, perquè realment el que és la gastronomia hem d'estar allà dalt, i com cada vegada Gandia està pujant escalonets cada vegada millor, doncs així estem apoyant a Gandia i a la nostra comarca. Bueno, com estem veient, sembla un poc la xicoteta, poc a poc, recuperació també dels nostres hostalers de la ciutat de Gandia? Home, nosaltres el que volem és treballar. Hem estat molt de temps tancats i això ha sigut un palo molt gran per nosaltres, però clar, ara hem obert, la gent pareix que té ganes, molta gent d'ací Madrid, d'ahir que això és una fira molt important per a nosaltres perquè tenim molta clientela de Madrid, i jo penso que ens recuperarem. Si ens deixen treballar a l'estiu, a nosaltres ja el dic que nosaltres som treballadors, els estelers són luchadors a manta i sabem que eixirem, però que ens deixen treballar i treballant segur que eixim avant. Sí, la veritat que és molt important, perquè és una cosa que teniu els hostalers, no? Que és el no cessar mai, el estar sempre ahí, el lluitar, passe el que passe, vinga gent o no vinga, sempre esteu ahí. És una marca pròpia, no?, que teniu vosaltres clavada dins del cos. La veritat que sí, no sabem si és una marca o és una losa que ens han posat damunt, però bueno, sí, és la nostra vida, és el que ens agrada, el que ens apassiona, i realment el que volem és posar la gastronomia ben alta perquè la gent vinga a Gandia, que és el que volem, no? Que vinguin els turistes a Gandia i que ens coneguin no sols per la cultura, per la platja, sinó també per la gastronomia, no? Realment, que important seria, o que mal seria un turisme sense gastronomia. Allà on anem sempre, jo crec que a tot el món ens agrada provar el plat típic del lloc, i Gandia en gastronomia va més que sobrada. Com vegem este proper estiu? Estem ja al costat el tenim. El calor ja ha arribat a la comarca, a Gandia, així que jo crec que l'estiu sembla millor que el de l'any passat almenys, no? Sí, jo crec que sí, a part de que serà millor segur, o sigui, això és segur, no? Perquè ja este fin de setmana que s'han deixat eixir ha sigut el no va més, per este fin de setmana que ve ja tenim prou reserves ja de gent que té que vindre, o sigui que això sí que se prevé molt bé. A part, Gandia, ara mateix estem en un projecte de tasta a Gandia,
que és un projecte molt interessant i molt bo, del qual està Manolo, Casa Manolo, encabeçat, però que estem apoyant-lo tots nosaltres i pensem que ja dic, que deixarem a Gandia, o anem a intentar deixar Gandia, en un puesto prou elevat, perquè està ben quedant-nos una miqueta aquestets, i pareix que els projectes que n'hi ha en endavant pues, tenen molt bona pinta. L'any passat, el futur de l'any passat, recorda que es va presentar aquella aplicació tan important també per a la gastronomia, ara es presenta precisament, i és on anava, no? el Tasta, de la mà de Manolo, però també tot d'Estil Safor, és anar renovant-se, no? I canviant per anar un poquet arribant al públic. Exactament, l'any passat la PP que vam presentar l'any passat es va quedar una miqueta paraeta per això, ara l'han tornat a retomar i a manejar-la i damunt afegint-li el Tasta Gandia, que pensem que és una molt bona proposta i una molt bona idea per això, per a donar a conèixer la gastronomia nostra valenciana, la de la Safor, sobretot la nostra de la Safor, saps? Més de la valenciana també, perquè hem que tirar per a casa, nosaltres hem que tirar per a casa. Anava a preguntar-te, no, continua. No, ja estic. Anava a preguntar-te ja per acabar, no? I ja un poc de to de broma, vas a ensenyar als d'ací a fer una bona fideuà o com? Bueno, ha estat varios anys per fideuà, és així, la veritat que sí. Però bueno, no s'ha ensenyat, és simplement que la proven, que el que volem és que la proven perquè tornen a provar-la i tornen a menjar-la. Bueno, pues Amadeo Faus, en representació de Destí Safor, moltíssimes gràcies i a gaudir de Fitur. Gràcies a vosaltres també per estar així i donar aquest granet d'arena més per a pujar a la nostra ciutat avant. Bueno, pues comentàvem amb el representant de Destí Safor que important i que necessària és la gastronomia en el turisme de qualsevol lloc, però més així al Mediterrani i més concretament a Gandia. Un altre dels sectors que tenia que estar obligatòriament així a Fitur, a la Fira Internacional de Turisme, són els hotels. Si no, i com no podia ser d'una altra forma, bueno, Luis Rodríguez de Rivera, president de l'Associació d'Empreses Hoteleres de Gandia i la Safor, està amb nosaltres. Muy buenas tardes, Luis. ¿Qué tal? Buenas tardes. Bueno, cuéntanos, ¿cómo has visto este primer contacto aquí en Fitur con Gandia y con el resto de localidades? Pues bien, la verdad es que lo he visto bien. Bueno, pues he presentado el vídeo, se ha presentado el año jubileo de los Borgia y bueno, yo creo que al final son cosas que pueden complementar lo que ya tenemos y que quizá en este año que es tan complicado, donde tenemos que buscar cómo alargar esa temporada después del verano, pues oye, podemos tener herramientas que nos permitan hacerlo de alguna manera. Y luego incluso, pues oye, anticipar un poco de demanda también el año que viene, que seguirá siendo el año jubileo, pues antes de fallas, pues oye, que la gente venga también ya en enero, febrero y poder alargar la temporada todo lo posible. Hablaba hace un momentito también con el representante de Destí Safor, nos contaba esa lucha constante que ha sufrido la hostelería durante el último año. Bueno, las cadenas de hoteles, los hoteles en general, no se han quedado atrás en este aspecto. La verdad que ha sido una lucha constante, pero estáis ahí. Bueno, estamos aquí, ha habido algún establecimiento que ha estado abierto todo el invierno, como el Hotel Riviera, el RH Riviera, el Hotel Borgia, y ahora ya tenemos varios establecimientos que llevan pues abriendo los últimos fines de semana, pues para una vez que se levanta el estado de alarma, pues abriendo para aquellos clientes que han querido venir desde otras partes de España o desde dentro de la Comunidad Valenciana. En ese sentido, pues hemos trabajado mucho la resiliencia, hemos trabajado mucho aguantar. Sabemos que por el tipo de cliente que nosotros tenemos, pues no ha sido posible abrir antes de que se haya levantado el estado de alarma, pero bueno, ahora estamos ahí, estamos ya todos viendo la luz al final del túnel, apostando por las aperturas y apostando por traer a los clientes cuanto antes. La pregunta es, yo creo que la habitual, pero creo que también obligatoria, ¿qué previsión tenemos de este próximo verano? Bueno, yo creo que tenemos una previsión de una temporada que va a ser corta, no debemos de esperar que sea una temporada larga, en tanto en cuanto yo creo que se va a focalizar mucho en lo que va a ser los meses de julio y de agosto. Otra cosa es, pues eso, una vez que tengamos julio y agosto, pues ver hasta dónde somos capaces de llegar en septiembre, si somos capaces de alargar a octubre, si va a venir ese inserso, si va a haber operativas de ayuntamientos o de otros colectivos que puedan venir, algunos eventos deportivos, qué demanda nos traen. Bueno, esas son las cosas en las que vamos a tener que trabajar, vamos a tener que apostar, vamos a tener que tener claras cuanto antes pues, y a partir de ahí trabajarlo. O sea, tenemos, por ejemplo, ahora pues a finales de junio
Está el torneo de baloncesto, va a haber un torneo también de fútbol, también hay una, pues eso, creo que una copa ciclista también de categorías inferiores. Bueno, este tipo de ventas que te puede traer gente no solo a los hoteles, sino gente que venga a pasar el día, gente que venga a consumir en restaurantes y bares, creo que son positivos y son los que nos va a ayudar a que el invierno lo podamos pasar mejor, porque lo que hay que entender es que al venir de una temporada tan corta como el año pasado y afrontar una temporada tan corta como esta, vamos a necesitar generar recursos que nos permitan pasar lo que es el invierno y llegar en condiciones y poder reinvertir lo que podamos en los hoteles de cara a la temporada que viene. Bueno, pues Luis Rodríguez de Rivera, presidente en este caso de la Asociación de Empresas de Hoteles de Gandía y la SAFOR. Mil gracias por estar con nosotros y a seguir disfrutando también de Fitur. Muchas gracias, igualmente. Gracias. Bueno, pues sentíem al presidente de esta Asociación de Hoteles de Gandia i la comarca de la Safor, bueno, eixa lluita constant i que també ens sembla molt important que es retroalimenten els hotels a l'hostaleria i viceversa, un dato molt important. Nosaltres anem a seguir buscant més testimonis així a Fitur. Don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming now. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Molts són els municipis que estaran avui, bueno, esta setmana, no?, ací a IFEM, a la Fira Internacional de Turisme, per a promocionar tot el catàleg turístic que van a tindre tots els municipis. Un d'ells, a més, un dels que estimem moltíssim, és Tavernes de la Valldigna. Precisament estem amb l'alcalde del municipi, Sergi González, i també amb la regidora de Turisme, Lara Romero. Bueno, molt bona vesprada als dos. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, primer vaig a centrar-me, si el sembla, vaig a posar-me la mascareta, a centrar-me en la regidora de Turisme, en Lara, per a que ens conte, bueno, en primer lloc, visita obligatòria, si a Fitur, no? Efectivament, al final això és un ventall, no?, que ens dona la possibilitat de mostrar, pues, totes les bondats que té Tavernes, tot el nostre patrimoni i sobretot posar en valor lo nostre i que la gent tinga aquest atractiu i aquesta oportunitat de conèixer-nos per a tindre l'oportunitat de vindre a visitar-nos. Tavernes és un municipi que potser el primer que et ve al cap en temes turístics, no? És la platja que té, és un municipi turístic de costa, però hi ha molt més a part de la costa de Tavernes. Teniu patrimoni, teniu esport, teniu muntanya, teniu completament de tot, no?, a Tavernes de la Valldigna. Efectivament, a mi m'agrada destacar sobretot que som un vall en forma de ferradura oberta al Mediterrani, som un ventall, una finestra al Mediterrani. Lo bonic que caracteritza el nostre poble són no només les platges, sinó a més totes les rutes que tenim, més de 80 quilòmetres de rutes i sendes correctament senyalitzades. De fet, ara estem en un projecte molt positiu on s'està renovant tota la senyalítica. A més, estem fomentant sobretot l'homologació que tenim ja de la ferrata, les Marujes, que està aportant un turisme esportiu que pense que aquesta pandèmia ens ha donat una lliçó, no?, de veure'ns a nosaltres mateixa i valorar el que realment tenim. Tenim un patrimoni que pot ser l'enveja de tot l'entorn nostre. El patrimoni tenim el Molí Vell del Pla, un edifici del segle XVII-XVIII, a més tenim la Cova del Bolomor i tenim molt que oferir a Tavernes. Exacte, bueno, parlant de les rutes senderistes, ara més que mai en pandèmia, que sembla que s'ha potenciat per mil el fer aquest turisme esportiu, no?, aquest turisme de muntanya, en Tavernes he de dir, i ho dic en coneixement de causa, que fa poquet vaig fer la ruta de les Tres Creus i és impossible perdre't pràcticament de lo bé senyalitzada que està, i això sempre és positiu també a l'hora de tindre este factor turístic, no? Però a més d'això, en comentaves abans, no?, aquesta part patrimonial que intenteu també renovar i actualitzar per a que siga també una forma de cridar al turisme.
Efectivament, estem en un projecte molt bonic, molt ambiciós, que es tracta també de dinamitzar, no?, el nostre patrimoni històrico-cultural, com és per exemple el Molí Vell del Pla. Estem treballant en un projecte per tal de reinventar-lo, traure pues, un possible, no?, alberg municipal, rural, però sobretot tota aquesta gent que ve a gaudir del nostre entorn que tinga la possibilitat de pernoctar. Al final això el que fa és crear-nos un turisme necessari per a que revertisca econòmicament en el poble. La gent que ve a dormir des de juna, va a restaurants, passa la vesprada per tavernes i pense que és molt positiu. Sí, és la veritat que ara més que mai hem de promocionar tota la part també esportiva. Sergi, i més un any este, després de tot el que hem passat, jo crec que més que mai hem de dir que el turisme a la Comunitat Valenciana en general i en particular a Tavernes de la Valldigna és més que segur, no? Sí, efectivament, i un poc en línia amb el que comentava la regidora, en aquesta pandèmia ens hem donat compte d'algunes de les coses molt atractives que tenim en el poble i que estem intentant potenciar-les. Parlàvem de turisme esportiu, de fet sí que podem anunciar que el dia 13 de juny hi ha un triatló en la platja de Tavernes, la qual cosa és potència molt la platja i la converteix en molt atractiva, i també el teixit mediambiental que tenim moltes rutes. Estem fent un gran esforç en la senyalítica i en l'adequació per a que tot el món, conforme tu deies, s'emporte una bona impressió de les nostres rutes i tot això que revertisca en desenvolupar un poc més l'economia i al final crear unes sinergies en les que tots guanyem. Quan tens una platja que és ben bonica, quan tens una muntanya perfecta per a fer esport, quan tens patrimoni per a visitar, què més necessita Tavernes? Jo crec que res, no? Tavernes té moltes coses i a mi sí que m'agradaria llançar un missatge a totes les persones que estiguen veient este vídeo, que vinguin a visitar-nos perquè la gran majoria d'elles després repeteixen i això és la millor mostra de que a Tavernes tenim grans atractius i convide des d'ací a tot el món a que vingui a visitar-nos. Bueno, pues Sergi González, alcalde de Tavernes, i Lara Romero, regidora de Turisme, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, bueno, i a seguir gaudint també de Fitur. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Molts són els municipis que venen fins a Fitur per a mostrar la seva oferta turística sí a la Fira Internacional de Turisme, però d'altres no venen fins a Fitur, però sí també volen mostrar-nos què tenen turísticament parlant als seus municipis, com és el cas de Guardamar de la Safor. La xicoteta localitat de Guardamar de la Safor és de les poques que pot presumir d'haver resistit a la pressió urbanística. Les dunes són el principal atractiu d'este municipi turístic on la flora i la fauna es conserva en tot el seu esplendor, creant un paisatge natural i d'alt valor mediambiental. Tenim les dunes en les que hi ha una gran varietat d'espècies autòctones i la veritat és que és molt menudeta però està molt bé. Tu dius és molt familiar. Un paratge idíl·lic que és l'enveja de les localitats costaneres veïnes i on l'ambient familiar fa d'esta platja un lloc tranquil on poder gaudir d'un bany en el Mediterrani i les bones temperatures.
I per enguany, on també estaran vigents les restriccions per la pandèmia, Guardamar portarà la tecnologia a peu de platja. Amb el aval de l'any passat, on es van posar en pràctica moltes mesures, per a aquest estiu els visitants podran controlar l'aforament de la platja en tot moment. I sobretot apostem per la platja segura. La gent i nosaltres l'any passat ens va costar molt, com a tots, però vam aconseguir que la gent fos conscient i vingueren a la platja en un control d'aforo, en un control de seguretat. I aquest any el que hem apostat també és per la tecnologia, perquè anem a posar unes pantalles en les que la gent veurà l'aforo que n'hi ha en la platja, tot, així que la gent vinga, que és molt segur i sobretot la platja tranquil·la. Però a més de l'oferta de sol i platja, Guardamar de la Safor ofereix moltes més coses als seus veïns i visitants. Tranquil·litat, esports i medi ambient és el que busquen aquelles persones que visiten la localitat. A més, Guardamar ha sumat als seus atractius una senda peatonal que uneix la localitat i la platja i que permet disfrutar del paisatge als seus vianants, així com un carril bici per als més esportistes. Una infraestructura que ja està en marxa, però que estarà completada el pròxim estiu. Nosaltres apostem per les zones verdes i ara acabem d'acabar este i en setembre esperem continuar en la segona fase del bulevard per a l'estiu que ve tindreu tot acabat i poder anar d'ací a la platja en zona verda, en arbres, en sombra, i la gent pugui passejar. També l'Ullal del Bovetar és un dels espais de referència del municipi per a gaudir de la natura, un lloc on la recuperació paisatgística i ambiental ha sigut clau per a la creació d'un espai emblemàtic. Els esportistes de totes les edats també tenen un lloc per a realitzar el que més els agrada. Una pista esportiva en la platja, que estarà finalitzada abans de l'estiu, completarà les infraestructures municipals que ofereix Guardamar, a més del gimnàs obert per a tots els usuaris. Este primer dia ací a IFEMA, la Fira Internacional de Turisme, però no s'acaba tot. Demà hi haurà més oferta turística i, en definitiva, tindrem més Fitur. Demà, a partir de les 22 hores, el segon especial de Fitur ací a Madrid. Yeah, look at us now.